Eh, bon dia a tots i a totes, benvinguts i benvingudes a aquesta setena jornada de centres de justícia juvenil. Avui tinc el privilegi i l'honor, jo crec que és la primera vegada en una dècada que he estat sol, m'han deixat sol aquí a, on obrir la jornada, la qual cosa, Javier, si se me va la olla, em perdonareu. <laughs> el Miquel Tor sempre lo miro, és, segons quines coses ja no podré dir perquè està gravant, si es plau, després farem una edició, una edició adequada per tal que això no surti, eh, per el que pugui passar. Bé, dic que avui és un privilegi estar sol aquí i a la qual cosa em permetré fer alguna cosa que no estava en el guió i improvisaré. Al 2005-2006 van fer la primera, de, específicament de jornada de centre de justícia juvenil. Me'n recordo, en aquella època, el director general, que n'hi havia, pues, havien comentat la dificultat que tenia fer un sistema, una metodologia d'aquest tipus de... Eh, Eh, compartir coneixement entre les persones que tenen el coneixement, a partir d'aquí buscar una manera d'identificar aquelles persones que tenen más, més bagatge, més background, connectar-lo, eh, codificar-lo, posicionar-lo i compartir-lo. Bueno, la, la idea era bona, però trobàvem una dificultat, que és la gran creu que té la vostra comunitat. Teniu tors, que jo crec que en l'àmbit eh, educatiu i de rehabilitació i de, de tot el que és el Departament de Justícia, la comunitat o el grup professional que més dificultat té o que és l'únic que té aquest tor sou vosaltres, la resta, tira que vas. Arriben aquí treballadors socials, arriben als vostres companys d'educadors de, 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 de medi obert, tenen la seva pròpia agenda i això facilita. Nosaltres veiem, el, després d'una dècada estem veient que efectivament les persones que tenen la possibilitat de fer-se la, fer la pròpia agenda, assessors en, en, en l'àmbit de, de, de menors, eh, poden facilitar, facilita molt. Són professionals que tenen la seva capacitat d'una part d'autonomia en la qual cosa això és una realitat que ha fet que aquestes persones puguin tenir més facilitat. No és el cas vostre, a la qual cosa parlaven el director general de l'època, segurament les limitacions pròpies d'aquest professional faran que això no continuï. I sempre estaven en la idea de el 2008 tancarem, el 2009 tancarem, el 2010 tancarem, a la qual cosa, Javier, ja la damos per amortizada. Chico, les condicions són les que són, no tenim possibilitat de revertir tota aquesta tendència, tot i que hem parlat a la, a la direcció. Hem tingut reunions de, per mirar de, de quina manera podem i sempre trobaven aquesta dura realitat, que hem de fer torts i que els torts en aquesta època no es poden substituir, la substitució és escassa, a la qual cosa tota aquesta possibilitat de que hi hagi aquest nivell de... no hi era en la vostra comunitat. La qual cosa sempre comptaven en la desaparició. Què ha passat? Que es a la setena jornada i la pregunta és, la reflexió és, per què? Eh, encara que aquestes condicions negatives siguin tan dolentes això sigui mantenint. en moltes comunitats sabem que és perquè tenen aquesta facilitat i després troben una resposta o troben que hi ha una necessitat que està eh, sent reconduïda per aquesta via jo crec que la raó principal que això es pugui mantenir en aquest nivell baix però que es, es, encara es manté és que està responent a una necessitat que és la necessitat del creixement personal com a professionals. I el creixement com, eh, professional com a professionals, avui, avui s'entén en aquest nivell de compartir eh, coneixement i experiències que jo tinc, que es podrien ajudar. I aquesta ha estat l'orientació que ha tingut la comunitat vostra, en, eh, tot i no haver tingut eh, la possibilitat d'aquesta oxigenació que permetria tenir més versatilitat a l'hora de marcar agendes, torns i horaris. Què vol dir? Que en la primera època es va reflexionar sobre la tutoria, després es va eh, reflexionar sobre eh, el que és l'àmbit propi, que és la compartició de bones pràctiques, bones pràctiques que feien a determinats centres educatius o professionals, van fer tot un recull, perquè això pot ajudar. Si el que fem aquí al centre, eh, eh, a l'Alcina, és bo, o el que se'n feia a l'època a Tilés, és bo, o a, a Mont per què no puguem fer una recopilació? I d'això es va passar una altra, en una altra temporada a fer una altra possibilitat que era la guia per la implementació d'activitats als centres educatius. Va repensar, bueno, aquí ja tenim totes aquestes bones pràctiques recopilades, fent una guia eh, i això ha derivat després eh, en aquestes guies en fer aquesta reflexió que esteu ara i és intentar buscar un àmbit, que encara no està acabat, a mi m'agrada molt la idea, lo parlava en el Javier i la Marga, m'agrada molt la idea, no està acabada, però jo crec que tots arribarem al que esteu intuint, i això ja és de la meva pròpia idea, en el sentit que les condicions laborals no milloraran, crec. Soc pessimista, i vosaltres sou el que esteu a l'avantguarda, però la resta de col·lectius arribarem arribar en el sentit que s'està posant molt cara a la presencialitat. Aquí fa una dècada teníem en aquest mes de novembre centenars de persones aquí, aules obertes, tothom venia i ara, ja ho veieu, s'està reduint. Per què? Perquè es tenen en el món de la precarietat i en el món de búscate te la vida en la, en la formació i en l'aprenentatge. I eres tu el responsable. No esperis que els centres de formació, al que fent la, aquesta intermediació, tinguin totes les respostes que tu necessites. La gent avui és madura, la gent avui té Google, té la Wikipedia, té YouTube, té Slideshare, té mil coses, té els seus propis canals de comunicació i la gent s'acaba connectant. La qual cosa, aquesta part ja està feta. La qual cosa, necess, tenir necessitat d'un espai en el que te vagi modulant el que tu necessites, jo crec que cada vegada, vosaltres ho heu buscat la vida. En, en aquest eh, lideratge que heu tingut, tot i que ha estat allò de, de no reconegut plenament perquè estàvem provant, explorant, la, ja, quantes converses hem tingut amb tu, Marga, en el sentit de veure de quina manera podem dir que és el que jo crec que arribarà a la resta de col·lectiu. Doncs què vol dir? que hem de ser conscients, de la part que jo parlo del CC, del centre d'estudis, d'aquesta intermediació, hem de ser conscients que avui les vies de formació i d'aprenentatge de creixement de les persones, de creixement professional, és diferent. Abans eren moltes píndoles que venia aquí al centre d'estudi, venia el professor i les explicava, encara alguna part ha de continuar, sobretot la part més estratègica, hem de fer un nou protocol sobre alguna cosa i tothom ha d'estar alineat en la formació. S'ha de venir, s'ha de fer. Però traient aquesta part, que és la que interessa al director general, entre la part corporativa, la resta ha de ser molt més versàtil i lliure. I hem de recolzar aquestes iniciatives. I recolzar aquestes iniciatives vol dir posar escenaris, una part de tecnologia i una part d'arquitectura de, de comunicació, per tant que això sigui més útil i aceleri aquest procés que ja heu iniciat, que és formar-se perquè no en queda més remei i tinc la necessitat com a professional de formar-me que hem de fer nosaltres, fer aquesta reflexió i dir si abans eren 40 accions formatives fetes pel professor perquè la gent podia venir i tenia substitució, ara això ja no és possible perquè no és útil i a banda no podem fer-les. Què hem de fer? Buscar escenaris, arquitectures, ambients, eh, ecologies eh, que puguin estar més, més eh, relacionades amb el que ja la gent està fent. Doncs què vol dir? I és una idea genial que l'altre dia, venia una persona d'un altre àmbit i venia a dir el que ja esteu fent, en un altre nom. Busquem un escenari en què hi ha persones que siguin molt actives, molt hàbils, que coneguin més la professió i que vulguin compartir-la. Això s'ha d'incentivar. Ja tenim una, una part. Busquem persones que tinguin aquesta possibilitat de detectar allò que és útil per la professió, perquè estan més al dia en què s'està publicant, o estan més en la universitat, o estan més recopilant bones pràctiques, per què no? Dient, tu, que tens aquesta habilitat, per què no fas això per teus companys? I te en un repositori o en un espai en què la puguis. O elements molt complicats a nivell tècnic de, de, de problemes que n'hi ha en el dia a dia de la vostra professió, persones que tinguin aquest coneixement o aquesta possibilitat, per què no buscar connectar-los? Una persona que es dediqui al tema. Hem passat del formador clàssic que venia a explicar com s'ha de fer la tutoria a dir, la tutoria ja l'esteu fent determinades espais, determinades persones i saben com es fa. El que jo necessito és recopilar aquest coneixement i distribuir-lo, detectar-lo, que és crític perquè funciona molt bé en aquest espai educatiu, lo recolecto, lo poso i connecto de forma amable per tal que la gent pugui servir-se. Ten, Te'n vas allà i et Jo crec que aquesta és una via que heu iniciat de forma intuïtiva, perquè la necessitat hi era, el que té la possibilitat de reunir-se cada dia no la necessita. Bueno, hacemos reuniones en el centro de estudios, ninguno nos pide cuentas, pues allá vamos. Es un tema que avui ja cada vegada és més complicat. I de fet, ja ho veieu, al novembre, sis vuit aules ocupades, quan tenien plena cobertura fa quatre o sis o vuit anys, què vol dir? que la crisi ha canviat, el escenari de l'aprenentatge i les persones ja s'espavilen pel seu compte i ha arribat i es quedarà, a la qual cosa el que podem fer per estar al dia i tenir persones que puguin tenir algun ajut, pues buscar escenaris diferents i nodrir-los, reconfortar-los, pensar de quina manera podrien ser més útils i fer-los que siguin, que arribin a la llei i que estiguin presents en el seu dia. En la qual cosa jo crec que avui el que explicaré ho va per aquí, no està acabat perquè encara s'ha d'acabar de conformar vivint en un món de regles, de normatiu, molt corporatiu, pues s però jo crec que si i continuem per aquesta via, jo crec que podeu ser un col·lectiu dels primers que heu donat la volta per aquella necessitat que teniu de buscar coses noves, a la qual cosa avui serà una jornada de prova en què combinarem eh, aspectes més tradicionals de, de tallers i ponències i en l'explicació de del que esteu fent i, i en aquest nivell de reflexió sobre aquesta, aquesta nova possibilitat que jo crec que arribareu vosaltres, tant de bo, i la resta de, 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 de grups que estinguin a, a aquest nivell de d'estar de al dia i de continuar desenvolupant. Jo veig cares aquí, persones que sou comandament, que heu treballat d'educador de, i que s'estiu si aquí després de 8, 9, 10, una dècada és perquè estimeu la vostra professió voleu ser millors i voleu continuar aquest desenvolupament. Que moltes, i aquesta és una, ja acabo en aquesta reflexió, avui en l'administració pública, n'hi ha moltes persones que es continuen, es continuen formant, però n'hi ha moltes persones que han deixat ja, d'interessar-se per la formació, que ja estan en la baixada aquella de ja no trobaré res de nou, error. També és veritat que no han fet els deures que havien de fer, no han estat al seu costat i molta gent ja estic cansat. La mateixa eh, cursos que es venen repetint amb noms diferents, i n'hi ha molta gent, n'hi ha al voltant del 60% que ha dit jo me'n retiro, n'hi ha professions que no poden, les vostres són del dia a dia, estan demanant resposta, però en d'altres professions que s'estan retirant, la gent s'està retirant de la formació, d'aprenentatge i del creixement professional. No és el cas vostre, afortunadament. Totes les dificultats continueu omplint la sala, com és el cas d'avui, però la idea seria aquesta. Hem de, hem de continuar oferint recursos i, i vies eh, i possibilitats noves. Amb això dic que tingueu una bona jornada. Marga, Javier, jo crec que podem continuar parlant, a veure si explorant entre tots, trobem aquelles vies que siguin útils. Jo que tinc la intuïció ja que aquesta podria ser una, una bona via. Moltes gràcies i que tingueu bona jornada.